Les Franqueses del Vallès aposta des de ja fa temps per anar implementant sistemes d'autoconsum energètic als equipaments municipals. Un exemple d'aquest sistema el trobem a la teulada del Viver d'Empreses, on la setmana passada es van finalitzar els treballs d'instal·lació d'aquest parc fotovoltaic, amb el qual es reduirà la despesa energètica del viver i dels equipaments propers. Primer hem començat per al Viver d'Empresa, que aquí doncs, hem fet un projecte per poder abastir doncs, diferents equipaments que tenim a la zona. És a dir, els tallers també que tenim del Viver, les oficines, les naus, de, per exemple, de la brigada, també tenim l'espai de Can Ribes, on tenim equipaments de, com per exemple dinamització econòmica, gent gran, doncs tot això ho podríem abastir amb aquesta instal·lació de plaques fotovoltaiques. Es preveu que la producció d'aquest sistema d'autoconsum energètic instal·lat a la teulada del Viver d'Empreses sigui de més de 44.000 kWh, permetent un estalvi en el rebut de l'electricitat de gairebé el 22%. Un estalvi que s'ampliarà en el futur amb la implementació de nous sistemes d'autoconsum energètic en altres equipaments del municipi. Llavors, què tenim previst o projectat? Doncs anar fent el mateix amb diferents equipaments. Ara l'estudi que estem realitzant per fer una segona fase d'instal·lació doncs és a la Biblioteca de Bellavista i al Teatre Auditori. Llavors aquí també podríem abastir molts dels equipaments i doncs fer una reducció també d'aquesta despesa. Amb aquesta premissa també funciona al municipi la pèrgola de la plaça de l'Espolsada, preparada per donar servei energètic a diversos equipaments propers, com l'Espai Can Prat, l'Escola Bressol Municipal Cavallfort o el Casal Cultural de Corró de Vall. El projecte per transformar el centre de formació d'adults en un edifici autosuficient amb plaques fotovoltaiques i sistemes d'aerotèrmia per a la calefacció i el sistema de pous canadencs de l'aula de natura del Parc del Falgar, que aprofita l'energia geotèrmica per regular la temperatura de l'edifici durant tot l'any.